Molt bé, bon dia, senyor Parellada. Hola. Gràcies pel seu temps. Al llarg de la seva carrera professional ha treballat en diversos llocs. En quin d'ells s'ha sentit més còmode i per què? Primer faré un cert comentari sobre el currículum. Els currículums dels professors universitaris són molt llargs, perquè és que la nostra professió, i ens avaluen cada any pel currículum, no? Sí, clar, hi ha persones que els demanes un currículum que són infinitament més importants que tu, i té un full, vagà, president de no sé què, president de no sé quantos. En canvi nosaltres, doncs, clar, la nostra feina és anar fent currículum. Fixa't si arriba a l'extrem, que encara em guardo aquelles publicacions que faig. Ara estic, soc catedràtic emèrit, el currículum ja no m'avaluen, i el currículum en principi és una satisfacció personal, no és res més, però segueixo guardant els papers i això com si encara és, m'ha quedat aquella mena d'obsessió de seguir fent currículum. La capacitat polifacètica no és tant que jo hagi practicat allò d'home de molts oficis pobre segur, no? O quien mucho abarca poco aprieta, digue-li com vulguis, sinó que he tingut una mica l'obsessió d'ajuntar, de fer possible l'acció-reflexió. La major part de la meva gestió s'ha aplicat a la universitat i en un àmbit que és la tercera missió, i va des del postgrau a la creació d'empreses, el foment de la creació d'empreses, a l'ajut a la creació d'empreses, les patents, el parc científic i moltes altres coses. I com que afortunadament la reflexió l'he feta acadèmicament sobre aquests camps, això et dona una gran professionalitat. I te n'adones que el sentit comú de primer nivell no és suficient. Allò que sembla raonable, no? Diu, escolti, veurà vostè, dona classes als alumnes de creació d'empreses i després crearan més empreses. Això sembla veritat, però després resulta que no ho és, perquè la creació d'empreses no s'impulsa a base de que l'alumne sàpiga que el primer que va parlar sobre la creació d'empreses va ser, bueno, que hi ha una disputa, però bueno, el Condorcet o qui sigui, no? Sinó que la creació d'empreses, l'emprenedor, que també és una cosa diferent de la creació d'empreses, s'impulsa quan l'alumne es posa en situació de decidir, de prendre riscos, etc. I jo crec que aquesta doble faceta d'acció-reflexió a mi m'ha estat positiva. He tingut la sort de que una no sols fos complementària de l'altra, sinó que la potencies. I el tema d'emprenedor o empresari, bueno, simplement el que he fet és conservar el patrimoni de la meva família i en el que pugui, doncs, haver-lo gestionat millor. La veritat és que, clar, catedràtic d'organització d'empreses i empresari sembla bastant complementari. I aquí sí que és veritat que prens les decisions potser equivocades, però com més segur, no? Tens la vanitat de dir, no, si això és el que toca. Dintre de la seva perspectiva teòrica, vostè ha estat un expert en ciències de la gestió. Com les veus en aquests moments? Aquesta és una pregunta que no m'alegro de que me l'haga, perquè és que és dificilíssim això. Contestar això, és molt, molt, molt complicat. Perquè si bé tens la impressió, mira, això em sembla que fins i tot ho hem discutit, les ciències físiques, la física, la química, ciències naturals, es parla de descobrir. Descobrir vol dir que hi ha una cosa que ja hi és i que tu la descobreixes. Clar, hi ha coses que són difícils de descobrir a simple vista, per exemple, l'estructura de l'àtom. Clar, necessites, doncs, eines i modelar i molta imaginació. I després comprovar-ho a través d'experiments extraordinàriament sofisticats, com la interpretació aquesta de l'origen de l'univers, etc. No? Per tal, la física, la química fan descobriments. La ciència de la gestió no és un fenomen estàtic, molt complexa, que tu necessitis anar-lo estudiant i que els avenços es vagin produint perquè hi ha algú que analitza una zona que no s'havia pensat mai ni descobert mai i aquell l'explica, etc. Sinó que van paral·lels a l'evolució de l'organització econòmica del moment.
I això es veu claríssimament, és molt interessant, molt, perquè tu no pots dir allò, mira que burro és aquest, que deia això, i en canvi jo, que sóc més savi, al cap d'un temps he descobert que aquell no tenia raó, sinó que aquell tenia raó i tu també. El que passa és que ell jutjava un fenomen que en aquell temps era el que hi havia, i en canvi tu estàs jutjant un fenomen que ha evolucionat. Posem un exemple. L'exemple més clar és el que va succeir del salt de l'estratègia als models de negoci, i si ho fem més complexa o ho diguem diferent o parlem d'un altre tema, el salt que es va fer des de l'anàlisi estratègic del Porter fins als dels recursos i capacitats, no? No és que el Porter fos un tipus antiquat que no havia, no, simplement estava en un moment que tenia una evolució per una empresa entre cometes previsible, que els mercats també tenien una certa evolució analitzable amb una certa facilitat, i que tu podies dir, bé, jo abans de decidir res estudio quin és el meu mercat, veig la meva posició de dins, això molt, molt simplificat. Però quan la cosa va tota màquina, no? Una planificació estratègica de 5 anys no és un exercici inútil, però no és l'únic que has de fer, perquè et pot passar que al cap de 2 anys t'hagin avançat per la dreta, per l'esquerra, per dalt i per baix. Si es rumia bé, el fet de la desaparició de la BlackBerry, desaparició avui dia en l'estrellato, és molt curiosa, això és una cosa com màgica, és a dir, que tu depens d'un producte i ets una empresa importantíssima, i al cap d'un any ja ets una empresa que no val un duro. Això és... clar, tu fa planificació estratègica 5 anys, jo et diran, gràcies a la planificació estratègica vostè ho haurà pogut evitar, això, adonant-se'n de que... Però és massa ràpid.